El president d'Esquerra, Oriol Junqueras, ha defensat la gestió de l'aigua que ha realitzat el govern català i l'Agència Catalana de l'Aigua en els darrers anys. Junqueras considera que les mesures d'estalvi i regeneració d'aigua que s'han adoptat han permès allargar l'inici de les restriccions malgrat estar patint la pitjor sequera de la història de Catalunya. Que des del govern i des de l'Agència Catalana de l'Aigua s'han pres mesures, com per exemple aprofitar al màxim les dessalinitzadores, i això contribueix a explicar perquè amb una sequera que és el doble de llarga de la pitjor sequera que havíem viscut fins ara, en canvi hem aconseguit no entrar en restriccions fins ara, és a dir, hem aconseguit perllongar el temps que estem sense restriccions el doble de temps que en l'última sequera que vam patir. Junqueras va fer aquestes declaracions des d'Amposta, on va participar en un dinar col·loqui amb empresaris de les Terres de l'Ebre, amb qui va intercanviar opinions sobre la situació econòmica. En aquest sentit, el president republicà va apuntar que el fons de transició nuclear ha de ser una eina per potenciar el sector industrial al territori i generar noves oportunitats de negoci que contribueixin al creixement de les Terres de l'Ebre. Estem segurs que aquesta és una eina important, igual que són eines importants algunes de les inversions que ja han anat arribant en aquestes terres i de les que esperem que continuïn arribant per donar continuïtat també en l'àmbit industrial i per potenciar el pes de la indústria en els sectors productius de les Terres de l'Ebre, perquè les Terres de l'Ebre, com el conjunt del nostre territori, necessita el màxim d'oportunitats, el màxim de sectors, el màxim d'elements que contribueixin al seu creixement, a la seva ocupació, al fixar població en el territori, i per tant el fons de transició nuclear és una eina més. El president d'Esquerra també va destacar el bon moment econòmic de Catalunya, que està registrant rècord d'inversions, exportacions i ocupació. La trobada amb els empresaris del territori estava patrocinada per la xarxa de comunicació local.